carregar-se l'Estatut. En conseqüència, no volen carregar-se el govern Zapatero i, per tant, la sentència l'ajornen per després de les eleccions. Per tant, el seu pronòstic és que sí o sí aquest Estatut serà carregat. Sí, serà arrenat combinant dues figures. Una, allò que demana el Partit Popular, que és la declaració directa de nul·litat per inconstitucional, això s'aplicarà a algunes normes, i una altra, la que demana l'advocat de l'Estat, en representació del govern Zapatero, en defensa teòricament de l'Estatut, que és la que diu que tot és constitucional perquè no té cap mena d'obligació jurídica ni vincula absolutament de res. Llavors, el Tribunal Constitucional combinarà les dues coses, entre allò que és constitucional perquè no s'ha d'aplicar, perquè no té eficàcia legal, i allò que declara directament inconstitucional. I quina podria ser l'actitud del govern català o de la societat catalana davant d'un text que ha passat per les Corts? Recordem-ho, no? Ha estat aprovat pel Congrés, ha estat aprovat en referèndum pel poble de Catalunya. Sí, però qui no ha estat aprovat és el Parlament de Catalunya, perquè el sistema de modificació de l'Estatut en la legislació espanyola és bastant peculiar. És a dir, això és una llei aprovada pel Congrés i pel Senat espanyol i ratificada pel poble de Catalunya en referèndum. El Parlament de Catalunya no ha tingut l'ocasió de pronunciar-se sobre l'Estatut, a diferència d'altres estats, com els Estats Units, com Alemanya, en la qual les reformes les fa el propi estat, el propi Länder, la pròpia comunitat autònoma. Què hauria de fer al davant d'això? Jo crec que serà la constatació de que dins del marc constitucional espanyol és impossible avançar cap a un sistema d'autogovern, perquè queda substituïda l'autonomia, l'autogovern, per una descentralització administrativa i queda subordinat l'Estatut a les decisions que en cada moment prengui el govern espanyol que pugui haver-ne. Això és el tancament del sistema. I llavors vostè seria partidari d'atacar, entre cometes, aquest sistema? És a dir, hauríem d'haver anat realment abans a la Constitució que no a l'Estatut? No, la Constitució no és immodificable, perquè per això fa falta una majoria espanyola que no existeix. No existeix ara? No existeix ara i no crec que existeixi mai. D'altres coses perquè qui vol autogovern són els catalans, no els espanyols. Els espanyols ja governen l'Estat, no necessiten autogovern. Vostè creu que això és un carreró sense sortida, senyor Tena? Que la Constitució, tal com l'ha interpretat el Tribunal Constitucional, sobretot els darrers anys. No oblidem que ara un dels membres del sector que s'anomena conservador en el seu dia va ser jefe provincial del Movimiento, amb tot el que això implica. Llavors, tal com s'ha anat interpretant i tal com ha estat la pràctica dels governs espanyols, del PP i del PSOE, s'ha convertit en un sistema que no garanteix l'autonomia. Per damunt de tot això hi ha l'òrgan del qual vostè és vocal, que és el Consell General del Poder Judicial, i que afecta d'alguna manera totes les decisions o està per sobre totes les decisions judicials que es produeixen a l'estat espanyol. Li dic perquè també és un òrgan que està pendent d'una reforma, d'una renovació. Això fa falta el consens dels dos grans partits espanyols, un consens que a hores d'ara efectivament es preveu difícil, i s'havien donat de termini fins a final d'aquest mes de juliol per mirar d'arribar a un acord. En quin punt ens trobem? En què no hi ha acord. Això va vèncer el termini, el mandat d'aquest Consejo, que és ara com ara, jo diria que el pitjor que n'hi ha hagut en la història. Va acabar el mes de novembre de l'any passat i estem en funcions. No sembla que, com aquest organisme, ara com ara, el Partit Popular té majoria absoluta i fa falta el consentiment del Partit Popular per renovar-lo, sembla que no està gaire per la labor, com se'n diu en castellà. Per tant, és previsible que no es renovi en aquesta legislatura, que després de les eleccions ja veurem. Clar, però això no podem dilatar en el temps d'una manera indefinida. Tal com està la llei, sí. Sí, mentre que no es nomenen els nous, els antics continuen en funcions. I això no hi ha cap mecanisme legal que ho pugui resoldre? Això solament es pot resoldre amb la voluntat conjunta del Partit Socialista i del Partit Popular. I vostè, tornant al seu pessimisme? Jo constato que han passat ja pràcticament 9 mesos, que estem el mes de juliol i queden pocs dies, i que quan més s'apropi les eleccions més difícil serà. Per tant, m'agradaria equivocar-me, entre coses perquè és un organisme que ja està esgotat. El mandat va acabar el mes de novembre, com dic, i està completament esgotat. Ja no n'hi ha projectes nous, ja no n'hi ha activitats i està molt somort. Per tant,